Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Bé, molt bon dia a tothom, senyora vicepresidenta, consellers, conseller de Salut, secretària general, senyores diputades i diputats del Parlament de Catalunya, autoritats, senyores i senyors, i especialment, molt especialment, totes les persones i entitats guardonades amb les medalles i les plaques Josep Trueta al mèrit sanitari corresponents aquest any 2015. Per començar l'acte té la paraula l'honorable senyor Boi Ruiz, conseller de Salut de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies, molt honorable president de la Generalitat, consellers, diputats, autoritats, guardonats i famílies. Avui és un dia de goig per la sanitat catalana, perquè és un goig poder reconèixer any darrere any les persones i institucions que, de gran i alt nivell, que deixen petjada no solament a Catalunya, deixen petjada amb persones amb noms i cognoms. Persones amb noms i cognoms s'han beneficiat de moltes de les coses que heu fet al llarg de la vostra trajectòria professional, i això és molt singular en aquest cas, pel que la nostra professió és una professió d'atenció de les persones directament a través de persones. Dir-vos que també és un dia especial avui perquè és el Dia Mundial de la Infermeria i serveixi també aquest acte per retre homenatge al paper de la nostra infermeria, de la infermeria catalana, i de la seva permanent contribució a la protecció i atenció de la salut del nostre país i de les nostres persones. I hem de dir-ho que ho fan amb molt bona nota, especialment perquè parlem d'una professió, com totes les sanitàries en general, extraordinàriament vocacional. És voler fer això per tenir cura de les persones. I això és un mèrit afegit a que treguin bona nota. La primera cosa que hem de reconèixer a l'infermeria és aquesta vocació i aquesta decisió d'atendre les persones amb la línia de que la Florence Nightingale va marcar fa molts anys, que per això avui celebrem el Dia Mundial, que coincideix sempre amb l'aniversari del naixement de la Florence Nightingale. També avui és un altre dia que no hem d'oblidar, és el Dia Mundial de la Fibromiàlgia i la Fatiga Crònica. És una malaltia que hem de lliurar dels seus estigmes, dels estigmes que la persegueixen, i hem de cercar tots plegats la màxima evidència científica per tal d'avançar en el seu diagnòstic precoç i amb el seu tractament efectiu. Hem avançat reconeixent l'OMS aquesta malaltia, però hem de continuar avançant en aquestes línies i conjuntament ho estem fent en la mesura del possible en tots els afectats. Però avui és un dia per sentir-se orgullós de la sanitat del nostre país, perquè gaudim d'una sanitat en termes reals que aporta una de les millors esperances de vida que es pot conèixer en el món desenvolupat, tangible, insisteixo, i mesurable amb resultats, i això no és per casualitat, és perquè gaudim d'una matèria primera, com sou tots els guardonats, sense els quals seria impossible que abordéssim aquests resultats de salut al nostre país. Tenim una concepció del sistema sanitari que és el que és, i els resultats van condicionats, com sabeu molt bé, per aquesta matèria primera, insisteixo, que és el vostre coneixement, la vostra voluntat i la vostra entrega. I, a més, sobretot, la vostra permanent contribució a millorar, perquè, com sabeu, res és perfecte, tot és millorable, tenim moltes coses que anem millorant i les anem millorant gràcies a la vostra contribució. Però permeteu-me que us digui també que no solament estic orgullós de la vostra entrega, coneixement i capacitat i de la sanitat al meu país en termes d'assistència als ciutadans, sinó també estic molt orgullós de la capacitat de resistència que la sanitat catalana ha tingut en un context de crisi econòmica i, sobretot, la capacitat de resistència a un infrafinançament crònic que ens ofega des de fa molt temps, que ens ha ofegat més en els darrers anys, que ens continua ofegant,
i contribuir cada dia, amb el vostre esforç, amb aquestes circumstàncies, a fer possible aquest miracle que diuen alguns de que la sanitat pública al nostre país no caigui, crec que mereix també un altre reconeixement, perquè és inimaginable el que tindríem al nostre país si el sistema sanitari hagués caigut. Si hagués caigut el sistema sanitari, haguéssim tingut afectada moltíssimes coses, des de l'equitat fins a la cohesió social, fins moltíssimes coses, especialment la cohesió social. No m'extendré gaire més perquè avui sou vosaltres els protagonistes, òbviament, d'aquest acte, i sí, vull reiterar que estem orgullosos majoritàriament al nostre país de la sanitat que tenim des de fa molts anys, estem orgullosos majoritàriament. Ara es tracta que aquest orgull sigui una expressió col·lectiva que a vegades seria desitjable. Felicitat per sobre de tot, felicitats, però també per sobretot agraïment a tots els ordenats. Moltes gràcies. Bé, té ara la paraula la senyora Roser Fernández, secretària general del Departament de Salut, que farà la lectura del decret de concessió de la medalla i placa Josep Trueta al Mèrit Sanitari 2015. Molt honorable senyor Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya, honorable senyor Boi Ruiz, conseller de Salut, autoritats, familiars dels premiats, senyores, senyors. Lectura del decret 52-2015 de 14 d'abril de concessió de la medalla i de la placa a Josep Trueta al Mèrit Sanitari, publicat al DOC de data 16 d'abril de 2015. La medalla i la placa Josep Trueta van ser creades pel decret 310-1997 de 9 de desembre amb la finalitat d'honorar les persones i les entitats que s'hagin destacat de manera significativa pels serveis prestats en vista al progrés i la millora de la sanitat. A proposta del conseller de Salut i d'acord amb el Govern, decreto, article 1, atorgar les medalles i plaques Josep Trueta a les persones següents. Jaume Auvia Marimon, doctor en Medicina per la Universitat de Barcelona i especialista en l'àmbit de la nefrologia. Ha estat cap de la unitat de diàlisi de l'Hospital del Mar i de l'Hospital de l'Esperança, membre del Consell de Direcció de l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica i del Consell Rector del Parc de Salut Mar i professor titular de nefrologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. És president executiu del Grup MED, des d'on ha liderat iniciatives que promouen la modernització i la millora de les eines i les formes de treball professional, com la signatura digital dels professionals sanitaris, que permet el funcionament generalitzat de la recepta electrònica i l'accés a la història clínica electrònica, i iniciatives com la posada en marxa des dels anys 90 del Sistema Integral d'Assegurament de la Responsabilitat Professional dels Metges i dels Centres Sanitaris de Catalunya. Va ser director general de Recursos Humans, Econòmics i Pressupostaris del Ministeri de Sanitat i Consum i també redactor i impulsor de la Llei d'Ordenació de les Professions Sanitàries. Va ser fundador de la Societat Espanyola d'Investigació Oci i Metabolisme Mineral i vicepresident del Col·legi de Metges de Barcelona. Ha escrit més de 140 articles científics, especialment en el camp de les patologies metabòliques dels ossos. Pere Barri Reguer, llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona. Va realitzar l'especialització en ginecologia i obstetrícia a Barcelona i al Regne Unit, França i Àustria, i posteriorment es va doctorar. És acadèmic de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya, membre actiu fundador del cos facultatiu de l'Hospital Universitari Quirón de Xeus, cap del Departament d'Obstetrícia, Ginecologia i Reproducció del mateix centre, director de la Càtedra d'Investigació en Obstetrícia i Ginecologia de l'Hospital Universitari Quirón de Xeus de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre del comitè editorial de diverses revistes científiques nacionals i internacionals. És president d'honor de la Societat Espanyola de Fertilitat, membre de la Societat Francesa d'Esterilitat, de la Societat Americana de Fertilitat, del Comitè Executiu de la Societat Internacional d'Endocrinologia Ginecològica i membre honorari de la Societat Argentina d'Esterilitat i Fertilitat.
Maria Rosa Sedó i Rigal, llicenciada en farmàcia per la Universitat de Barcelona. Va ser professora de Química i Biologia de l'Institut Maragall de Barcelona i posteriorment va accedir al cos d'inspectors farmacèutics municipals. Va ser inspectora farmacèutica municipal del partit Farmacèutics dels municipis del Perelló i l'Ampolla. Actualment és titular d'una oficina de farmàcia al Perelló, la qual va participar en la prova pilot de la posada en marxa de la targeta sanitària individual. Va participar en el Pla de Salut de les Terres de l'Ebre. Va ser membre de la Junta del Govern del Col·legi de Farmacèutics de Tarragona com a vocal d'inspectors farmacèutics municipals. Va rebre la insígnia d'or del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona per la trajectòria professional i fidelitat demostrada al llarg dels 50 anys de col·legiació. Manel Esteller Badosa, llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona. Es va doctorar amb l'especialització de genètica molecular del carcinoma de l'endometri a la mateixa universitat. Va ser investigador postdoctoral i associat a la Facultat de Medicina de la Universitat Johns Hopkins, on va estudiar la metilació de l'ADN i la seva relació amb el càncer en les persones. Va liderar el laboratori d'epigenètica del càncer del Centre Nacional d'Investigacions Oncològiques i és el director del programa d'Epigenètica i Biologia del Càncer de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge a Barcelona, així com professor de genètica de la Universitat de Barcelona i investigador de la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats. Ha rebut nombrosos reconeixements que inclouen el Premi a la Innovació de l'Estat de Massachusetts, Premi Jofre Steiner a la Recerca del Càncer, Premi d'Investigació Fundació Lili, Premi de la Cimera Mundial de la Salut, Premi Jaume I, Premi Severo Ochoa d'Investigació Biomèdica de la Fundació Ferrer, Premi Vanguardia de la Ciència i Premi Nacional d'Oncologia Fundació Echevarne. Josep Fàbregas Poveda, a títol pòstum. Llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona i especialista en psiquiatria. Va ser metge adjunt del Departament de Psiquiatria de l'Hospital Clínic de Barcelona i professor de l'Escola Universitària de Psiquiatria de la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. Va crear el primer hospital de dia a Barcelona, l'Hospital de Dia CPB. I arran d'això, posteriorment, es va constituir el grup CPB Servei Salut Mental, que actualment gestiona un conjunt de 14 recursos sanitaris i 5 recursos socials concertats. Va ser director general de la Clínica Galatea i va impulsar un projecte de col·laboració amb l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau de Barcelona que va culminar amb la creació del programa Pioner a Catalunya de Prevenció del Suïcidi. Va ser president de l'Associació Catalana de Salut Mental, president del Fòrum Salut Mental i membre del Consell Assessor de Salut Mental del Departament de Salut. Va rebre el Premi a l'Excel·lència Professional del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. Recull el guardó la seva vídua, senyora Maria Rosa Verdaguer, acompanyada dels seus fills, Jana i Max. Xavier Gómez i Batista Lantorn, llicenciat en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Medicina Interna i en Oncologia a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau
de Barcelona. És director del Màster Universitari de Cures Paliatives de les Universitats de Barcelona i de Vic i director de la Càtedra de Cures Paliatives en col·laboració amb l'Institut Català d'Oncologia i l'Organització Mundial de la Salut. És director de l'Observatori Quali d'Atenció Paliativa, que és centre col·laborador de l'OMS per a programes públics de cures paliatives de l'Institut Català d'Oncologia i director científic del programa per a l'atenció integral a pacients amb malalties avançades i als seus familiars, de l'obra social La Caixa. És president del Consell Assessor del Programa de Prevenció i Atenció a la Cronicitat del Departament de Salut i va ser nomenat màxim responsable de cures paliatives i de llarga durada de l'Organització Mundial de la Salut a Ginebra. Joan González Mestre, diplomada universitària en infermeria per la Universitat de Barcelona, màster en comunicació empresarial i tecnologies digitals per la Universitat Pompeu Fabra i màster en direcció d'institucions sanitàries per la Universitat Autònoma. Va iniciar la carrera professional com a infermera d'atenció primària a l'Institut Català de la Salut i va exercir diversos càrrecs de responsabilitat en aquesta institució. És cap del programa Pacient Expert Catalunya, des de la creació i ha participat activament en la posada en marxa del Programa de Prevenció i Atenció a la Cronicitat de Catalunya, com a responsable de la línia estratègica de l'autoresponsabilitat dels pacients i cuidadors i foment de l'autocura. Així mateix, és membre del Comitè Operatiu del Pla Interdepartamental d'Atenció i Interacció Social i Sanitària, com a responsable de la línia estratègica relacionada amb el desenvolupament de l'atenció integrada centrada en les persones. Ha participat en diversos fòrums i grups de treball d'àmbit nacional i internacional dirigits al disseny de polítiques i estratègies en el camp de l'autocura. És vicepresidenta com a representant del Departament de Salut del Comitè Operatiu de la Xarxa d'Escoles de Salut per a Ciutadans del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. Amando Martín Zurro, llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Valladolid i posteriorment doctorat en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona. Va ser director de la Càtedra de Docència i Investigació en Medicina de Família de la Universitat Autònoma. Ha estat coordinador general del Programa de Formació de l'Especialitat de Medicina de Família i Comunitària de Catalunya, director de l'Àrea de Formació i Desenvolupament Professional de l'Institut d'Estudis de la Salut de la Generalitat de Catalunya i codirector del Pla d'Innovació d'Atenció Primària i Salut Comunitària del Departament de Salut. Actualment és tècnic de la Divisió d'Avaluació dels Serveis Assistencials del Servei Català de la Salut. És soci d'honor de la Societat Catalana i la Societat Espanyola de Medicina de Família i Comunitària i acadèmic corresponsal de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. Va rebre el Premi a l'Excel·lència Professional del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. Roser Pérez Simó, a títol pòstum, psiquiatra i psicoterapeuta. Va formar-se en psiquiatria infantil i juvenil a l'Associació de Salut Mental de París i va fundar el Centre d'Higiene Mental Les Corts, que posteriorment va ser assumit per la Diputació de Barcelona, amb l'objectiu de fomentar la sectorització de l'assistència a la salut mental i la reconversió dels manicomis en unitats terapèutiques. Va ser cap de servei a la Diputació de Barcelona, amb la missió de gestionar el Pla d'Assistència Psiquiàtrica i també va participar activament en el traspàs de les competències en matèria d'assistència psiquiàtrica a la Generalitat de Catalunya. Posteriorment va posar en marxa la unitat de psiquiatria
de l'Àrea Integral de Salut de Barcelona Nord del Consorci Sanitari de Barcelona i després va ser cap del Servei de Psiquiatria de Nens i Adolescents de l'Hospital Universitari Sant Joan de Déu. Ha estat membre electe del Consell Assessor de Salut Mental del Departament de Salut, membre de la Comissió Ministerial per a la Reforma Psiquiàtrica de l'Estat Espanyol, presidenta de la Secció Col·legial de Metges Psiquiatres i presidenta de la Secció Catalana de l'Associació Espanyola de Neuropsiquiatria. Recull el guardó la seva filla, senyora Jana Pérez. Gerard. Marisol Rodríguez Martínez, llicenciada en Economia, màster en Economia per l'Escola d'Econòmiques de Londres i doctora en Economia per la Universitat de Barcelona. Va realitzar estudis de postgrau en Salut Pública a la Universitat Johns Hopkins i va ser professora visitant a l'Escola de Salut Pública de la Universitat de Berkeley. És catedràtica d'Economia Aplicada a la Universitat de Barcelona i sòcia fundadora de l'Associació d'Economia de la Salut i ha estat codirectora del Màster en Economia de la Salut i Gestió Sanitària de la Universitat de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra. Té una àmplia trajectòria d'investigació que inclou treballs sobre el sector de la salut a Catalunya. Actualment és membre del Consell Assessor de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, membre del Consell General de Participació de l'Institut Català de la Salut i membre del Consell Assessor de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries. Josep Sánchez de Toledo i Codina, llicenciat en Medicina i Cirurgia i doctorat per la Universitat Autònoma de Barcelona i especialista en pediatria. És cap del Servei d'Oncologia i Hematologia Pediàtrica de l'Àrea Materno-Infantil de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron i cap del grup de recerca translacional en càncer en la infància de l'Institut de Recerca Vall d'Hebron i membre del seu comitè científic. És membre del Comitè Científic de l'Associació Espanyola contra el Càncer a Catalunya i president del Comitè Científic de la Federació Oncològica de Catalunya. També és membre de diverses societats científiques nacionals i internacionals i president de la Comissió de Tumors de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron i de la Comissió Assessora del Pla Director d'Oncologia de Catalunya. També és professor associat de pediatria de la Universitat Autònoma de Barcelona. Va ser vocal de la Junta de la Societat Catalana de Pediatria. Va impulsar la creació del Registre Estatal i el Registre Català de Càncer Infantil. Ha estat president de la Societat Espanyola d'Oncologia Pediàtrica i president de la seva fundació. També ha estat coordinador de la xarxa temàtica d'investigació de tumors sòlids infantils de l'Institut Carles III. Andreu Segura Benedicto, llicenciat i doctor en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Medicina Preventiva i Salut Pública. Ha treballat a l'Administració Sanitària Pública des de l'any 1978. Va ser un dels primers professionals transferits a la Generalitat de Catalunya restablerta quan encara era provisional. Actualment és funcionari del Cos Superior de Salut Pública. Ha treballat en el Departament de Salut, on actualment coordina el Pla Interdepartamental de Salut Pública i ha exercit responsabilitats a l'àrea de la informació i la vigilància sanitària, en la prevenció i el control de la sida, en el foment de la formació i la recerca en salut pública i en la promoció de la salut comunitària, juntament amb l'atenció primària de salut. També ha desenvolupat la docència en els diferents àmbits de salut pública en diverses institucions i universitats nacionals i internacionals.
Va ser president de la Comissió Gestora de la Societat Espanyola d'Epidemiologia, de la Societat Espanyola de Salut Pública i Administració Sanitària i de la Societat de Salut Pública de Catalunya i Balears. Ha estat autor i coautor d'una trentena de llibres i de més de 175 articles en revistes científiques i professionals. Va rebre el Premi a l'Excel·lència Professional del Col·legi de Metges de Barcelona i la Comanda de l'Ordre Civil de Sanitat atorgada pel Ministeri de Sanitat i Consum. Antoni Trilla García, llicenciat en Medicina i Cirurgia i doctorat per la Universitat de Barcelona, màster en Economia de la Salut, màster en Gestió Hospitalària de Serveis Sanitaris i postdoctorat en Epidemiologia Hospitalària, Universitat d'Iowa. És especialista en Medicina Interna i especialista en Medicina Preventiva i Salut Pública. Ha desenvolupat la carrera assistencial a l'Hospital Clínic de Barcelona, on actualment és cap del Servei de Medicina Preventiva i director de Qualitat i Seguretat Assistencial. Ha estat docent, secretari de la Facultat de Medicina i director de màsters a la Universitat de Barcelona. A l'àmbit de la recerca és professor de l'Institut de Salut Global de Barcelona i ha publicat més de 150 treballs de recerca originals, llibres o capítols de llibres, i ha estat investigador amb més de 20 projectes de recerca competitius. És acadèmic corresponent de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, membre de diferents consells assessors científics, consultor del Centre Europeu de Control de Malalties, membre de la Junta de Govern del Col·legi de Metges de Barcelona i president de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya. Va rebre el Premi a l'Excel·lència Professional del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. Article 2. Atorgar la medalla Josep Trueta en forma de placa a les entitats següents. Hospital del Mar. És una institució en què es concentra un dels pols més dinàmics del coneixement assistencial, docent i de recerca de Barcelona. L'Hospital del Mar, que en constitueix l'eix principal, és un hospital general modern, universitari, actiu, investigador, amb una oferta completa de serveis assistencials i d'activitat terciària, que s'acompanya de la indispensable innovació tecnològica que garanteix el desenvolupament de les pràctiques més avançades. Els professionals del centre participen en els projectes de reconegut prestigi nacional i internacional de l'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques, amb 5 grans programes d'investigació al voltant del càncer, les neurociències, els processos inflamatoris i cardiovasculars, la informàtica biomèdica i l'epidemiologia i la salut pública, i un total de 850 articles publicats en revistes indexades durant l'any 2014. A més, l'Hospital del Mar és un centre universitari des de fa més de 40 anys que recull el campus de les Ciències de la Salut, on es formen diàriament més de 1.400 estudiants en àmbits que van des de la formació professional tècnica sanitària fins als graus d'infermeria, medicina i ciències de la salut i la vida. Recull la placa la senyora Olga Paner i Mena, gerent del Consorci Parc Mar Salut. Federació Salut Mental de Catalunya. La Federació Salut Mental Catalunya es va crear l'any 1996 amb la voluntat de contribuir a la millora de la qualitat de vida, la no discriminació i la igualtat d'oportunitats de les persones amb problemes de salut mental i de les seves famílies, així com la defensa i la promoció de l'exercici ple dels seus drets en tots els àmbits de la vida. La Federació aglutina 60 entitats de tot Catalunya,
constituïdes per persones amb problemes de salut mental i els familiars i amics. Dóna serveis a les entitats federades i a la ciutadania en general i treballa per a la inclusió social de les persones amb trastorns mentals i per la millora de les polítiques públiques dirigides a aquest col·lectiu. La Federació és una entitat de referència en salut mental a Catalunya, que ha destacat en la representació i la defensa dels drets del conjunt de les persones amb una problemàtica de salut mental i les seves famílies i en la promoció i l'impuls de polítiques adreçades al desplegament del model d'atenció de base comunitària, treballant per la normalització i la igualtat d'oportunitats d'aquestes persones. Recull la placa el senyor Xavier Trabado i Ferrer, president de la Federació Salut Mental a Catalunya. Fundació Hospital de Sant Pau i Santa Tecla. Els orígens de l'Hospital de Sant Pau i Santa Tecla daten del segle XII i és una de les institucions amb més història de la comarca del Tarragonès. El primer hospital va ser denominat Hospital de Pobres i estava ubicat a l'actual seu del Consell Comarcal del Tarragonès. Fa més de 550 anys, l'Hospital de Pobres i el de la ciutat es van fusionar en un de sol, denominat Hospital de Santa Pau i Santa Tecla. Amb l'entrada en vigor de la Llei de Fundacions de la Generalitat de Catalunya, l'hospital va adaptar els seus estatuts i va adoptar el nom de la Fundació Hospital de Sant Pau i Santa Tecla. A finals dels anys 80, la Fundació es va integrar dins la xarxa hospitalària d'utilització pública. La Fundació ha configurat una xarxa sanitària i social integral integrada amb dispositius complementaris i de qualitat, sense ànim de lucre, respectuoses amb la seva història de compromís al servei dels ciutadans en els àmbits sanitari, de promoció i prevenció de la salut, sociosanitari, d'atenció a la dependència, d'assistència social, d'assistència a les persones amb discapacitat física o psíquica, de docència i recerca. I actualment compta amb un equip humà de més de 2.000 professionals. Recull la placa el senyor Joan Maria Atzerà Javellí, president de la Fundació Hospital Sant Pau i Santa Tecla. Finalitza la lectura del decret a Barcelona 14 d'abril de 2015. Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya, Boi Ruiz i García, conseller de Salut. Bé, reitero la benvinguda que us donava al començament. I no cal dir que també la felicitació i l'enhorabona a totes les persones i les entitats que... Què passa? Ah, perdó. A veure. Perdoneu. Un moment. Que tots els errors que cometi a la meva vida siguin com aquest. I no passin d'aquí. Disculpeu-me, té la paraula el doctor Antoni Trilla, que parlarà en nom de tots els guardonats. Bé, president, vicepresidenta, consellers, secretària general, senyores diputades, senyores i senyors, és un honor poder adreçar-me a tots vostès en nom dels guardonats amb la medalla o placa Josep Trueta, al mèrit sanitari. Vagi per endavant el nostre agraïment per aquesta distinció del Govern de Catalunya, que és un honor poder rebre avui. Tots nosaltres, amb un record especial per la doctora Roser Pérez i pel doctor Josep Fàbregas, som professionals dedicats a la salut. Hem estat guardonats, com ho podien haver estat molts dels nostres companys que estan també aquí amb nosaltres o als seus centres de treball. Martin Luther King va dir que no tothom podia ser famós, però que tothom podia ser gran perquè la grandesa està determinada per la feina que fem cada dia. I ens agrada molt, ens apassiona la nostra professió.
Complim aquella màxima que diu: escull un treball que t'agradi i no treballaràs ni un sol dia de la teva vida. Fem la nostra feina vetllant per la salut i per la qualitat de vida dels ciutadans de Catalunya, des d'abans del naixement fins al final de la seva vida. Fem la nostra feina des de diferents àrees: la medicina clínica, la salut pública, la infermeria, la farmàcia, la gestió, l'economia de la salut, la docència i la recerca biomèdica. La fem en atenció primària, en atenció especialitzada o en cures pal·liatives. La fem tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat. La fem a Catalunya, la fem arreu d'Europa i arreu del món. Som una mostra ben modesta del que és realment important als pacients i als professionals sanitaris, la columna vertebral del sistema català de salut. Són temps difícils, ho són per tots nosaltres i ho és també pel sistema català de salut. El nostre sistema de salut, en el que treballem i del que gaudim, és un excel·lent sistema i, no ho oblidem, és propietat de tots els ciutadans d'aquest país. És un sistema complex i dinàmic, és un element clau de la nostra societat, és una veritable estructura d'estat. Segur que necessita certa regeneració, però també segur que no mereix alguns atacs que està rebent sense massa o sense cap raó objectiva. Malauradament, la nostra societat sembla haver perdut en bona part el sentit de la mesura i de la crítica constructiva, que ha de fonamentar-se en fets i no en paraules. Hem passat a vegades de valorar dades objectives i contrastables, per exemple, a valorar molt més opinions, sovint poc consistents, però certament expressades de forma vehement. Com enfortir encara més el nostre sistema de salut? En ciència i en medicina no hi ha respostes senzilles, com tampoc hi ha remeis fàcils. Podem enfortir el nostre sistema de salut, certament millorant el seu finançament, que és insuficient i injust, però també alhora canviant, el més aviat possible, certes dinàmiques i simplificant algunes estructures, aplicant un tractament de més transparència i més autonomia de gestió. I, molt important, escoltant atentament el que els pacients i els professionals de la sanitat catalana podem aportar al sistema amb la nostra implicació i participació decidides en tasques de gestió i organització del mateix. Tenim credibilitat i tenim la confiança dels ciutadans per fer-ho. Els temps difícils demanden la voluntat de pensar i actuar de forma diferent. Només tindrem èxit si fem allò que és necessari fer. I ho hem de fer-ho tots nosaltres. No val quedar-se callat o amagar-se. Recordem que, segons Dante diu a la Divina Comèdia, els pitjors llocs de l'infern estan reservats per aquells que en temps de crisi moral mantenen la seva neutralitat. Per acabar, toca fer allò que s'espera habitualment d'un metge en una visita. Els hi donaré dues receptes. Conseller, no pateixi, recepta electrònica, genèrics, tractaments segurs, cost efectius, cap problema. Primera recepta, educació i democràcia, amb majúscules. El futur de Catalunya i del seu sistema de salut passa necessàriament per una millor i més exigent educació, en la que aspectes relacionats amb valors i actituds, com la justícia social, la responsabilitat o l'ètica de l'esforç, són claus. Les noves generacions d'estudiants i professionals de la medicina i la infermeria, per exemple, s'estan formant amb una nova visió de país, amb una vocació clarament europea i amb una mirada oberta a un món global més just i amb menys patiment. Tots ells tenen una gran il·lusió i volen ser útils a la nostra societat. Volen poder treballar dignament i dedicar el seu talent i esforços a la sanitat catalana. Hem de fer-ho possible. És el nostre futur. Democràcia. Abraham Lincoln va dir que quasi tots podem suportar l'adversitat, però que si volem provar el caràcter d'una persona, calia donar-li poder. President, consellers, secretària general, vostès demostren cada dia aquest caràcter. La seva tasca de govern no és gens fàcil i moltes vegades és ben desagraïda. L'èxit no és mai definitiu, el fracàs no és mai fatal. El que compta en realitat és el valor i la voluntat per tirar endavant cada dia. Hem de seguir treballant cada dia, tots junts, pel futur del nostre país i del nostre sistema de salut. Hem de seguir treballant cada dia, tots junts, perquè els ciutadans de Catalunya puguem exposar democràticament la nostra voluntat i decidir com volem arribar a ser un país millor, en el que la salut i la sanitat
són i seran sempre aspectes fonamentals. Segona recepta, és molt senzilla. Ens la va recordar recentment aquí a Palau el president Mas. Tres ingredients d'una fórmula magistral. Optimisme, talent i constància. Hi posarem tota la dosi necessària, no ho dubtin. Senyores i senyors, en nom de tots els guardonats, molta salut per tothom i, de nou, moltes gràcies. Bé, ara sí. Ara sí, el que passa que després d'aquesta cloenda tan brillant, jo gairebé em podria estalviar la meva. Ja podria acabar exactament així i podria subscriure totes les paraules que en nom dels guardonats ha pronunciat el doctor Trilla. En qualsevol cas, us deia, reitero el meu agraïment per a tots vostès per ser aquí i especialment a les persones i entitats que heu rebut aquesta distinció i aquest guardó. De fet, aquest homenatge, d'una manera encara més especial a la família del doctor Fàbregas i de la doctora Pérez Simó, que ens acompanyen avui aquí, els agraïm moltíssim la seva presència. I permetin-me fer un parell o tres de reflexions finals, perquè aquestes medalles i plaques a Josep Trueta són un homenatge que fem a determinades persones i entitats que o bé tenen trajectòries molt llargues al servei de la salut en el nostre país, o bé trajectòries al mateix temps molt destacades. A vegades no són tan llargues en el temps, però són també molt destacades. Per tant, persones i entitats que han fet contribucions o que fan contribucions molt notables, molt remarcables en el que és el nostre sistema de salut. És un homenatge en aquest sentit a tots vostès. I si m'ho permeten, em sembla que també és un homenatge a tres conceptes que en aquest moment són vigents en la Catalunya d'avui i en les quals, poc o molt, el doctor Trilla també hi feia una referència en el seu Parlament. És un homenatge a través de vostès a la capacitat que s'ha tingut per part del país en aquests darrers 5-6 anys de fer sostenible un sistema de salut que estava altíssimament amenaçat. La situació de complicacions econòmiques, i no parlo només de les públiques, parlo en general, no? La recessió que hem tingut doble en aquests darrers 5-6 anys ha causat estralls des de molts punts de vista, ha deixat a moltes persones i a moltes famílies realment indefenses, a moltes d'elles en la desesperança, en la manca d'esperança, això ho hem vist tots plegats i ho veiem encara avui, dissortadament. I tot això ha tingut repercussió, a més, directa en les finances públiques, d'alguns llocs més que d'altres. Aquests darrers dies hem tingut ocasió de comprovar com la fundació d'un banc molt important a nivell de l'Estat espanyol i de fora fins i tot de l'Estat espanyol feia un estudi a través del qual demostrava que territoris com Catalunya, que no és l'únic, patien, i això sí que és crònic, un infrafinançament, concretament en els serveis socials fonamentals, dintre dels quals, no cal dir, una part de la columna vertebral és el nostre sistema de salut, al costat del nostre sistema educatiu, al costat dels serveis socials bàsics, etcètera, etcètera. No? Per tant, el gran repte d'aquests darrers anys era no en situació de creixement, sinó en situació d'anar enrere, des del punt de vista de la disponibilitat, cosa que no havia passat mai fins ara en aquests darrers 30 anys, en les pitjors circumstàncies d'aquests darrers 30-35 anys, com es podia fer sostenible un sistema que havia avançat molt, però que havia avançat sempre a base d'anar creixent. Com es podia fer això? I això era impossible de fer, absolutament impossible, per molta voluntat que hi hagués posat el govern o qualsevol ajuntament o qualsevol administració, era absolutament impossible de fer sense la implicació a fons
de la gent que treballeu cada dia en el nostre sistema de salut. I quan parlo del sistema de salut parlo de tot ell, incloent-ho absolutament tot. Jo sé que això ha significat un esforç molt gran i el vull reconèixer a través dels guardonats d'avui. Sé que ha estat a vegades un esforç poc agraït perquè esteu molt en contacte directe amb les persones i lògicament heu de fer front a tota la problemàtica que això significa. Heu hagut de donar la cara per un sistema, després m'hi referiré, que és un sistema d'alta qualitat, que té mancances, evidentment, però que és d'alta qualitat, però l'heu donada. L'important no és la intenció de donar la cara, sinó finalment donar-la i a més fer-ho d'una manera que finalment ens porta a la conclusió que aquest sistema amenaçat és un sistema sostenible si no fem bestieses i si no abusem de la crítica i de la pressió sobre un sistema que funciona més que raonablement bé, després també hi faré una referència, i que pot ser un dels motius d'orgull d'aquest país perquè és un sistema que a més ens l'hem fet nosaltres. No és un sistema copiat, ni és un sistema importat, no és un sistema simplement inspirat en altres latituds, és un sistema creat a Catalunya, creat per persones que viuen aquí, per persones que treballen aquí i que han arribat a crear un sistema que avui per avui probablement resistiria les millors comparacions. I ara vaig en el segon homenatge a través vostre, si m'ho permeteu. No és només un sistema que l'heu aconseguit fer sostenible en aquests anys difícils, sinó que a més és un homenatge a un sistema, com us deia, d'alta qualitat. Diguem-ho en paraules més planeres, no? Si ara jo fes la pregunta genèrica o gairebé retòrica de coneixem algun altre sistema de salut en el món més desenvolupat que sigui clarament millor que el català, quina seria la resposta? Clar que és fàcil determinar i diagnosticar les mancances del nostre sistema. Tots els sistemes en tenen de falles i de mancances, el nostre també, i per tant és intrínsecament millorable. I aquesta mentalitat de millorar el que tenim no l'hem de perdre mai, fins i tot en els moments més complicats, no? Però n'hi ha algun altre que clarament superi el nostre, agafant el nostre sistema de salut en el seu conjunt, no mirant una cosa o una altra, sinó en el seu conjunt? Probablement la resposta seria que no. No en trobaríeu cap altre, probablement, en el seu conjunt que clarament superés el nostre. I això vol dir que tenim un sistema, insisteixo, millorable, òbviament, però de molt alta qualitat. Perquè, a més, el que nosaltres hem fet, i això a vegades no es té en compte, a Catalunya ho hem fet sense els mateixos instruments que altres sistemes que els han tingut tots o que altres països que els han tingut tots, començant per com s'ordenava el tema del finançament. El tema del finançament que a vegades es critica molt i amb raó, però vull recordar una cosa. En aquest moment, 4 de cada 10 euros del pressupost de la Generalitat estan en el sistema de salut. 4 de cada 10. Mai hi havia hagut una proporció tan alta de recursos, percentatge tan alt de recursos en el sistema de salut per part dels governs de la Generalitat de totes les èpoques. Mai hi havia hagut aquest percentatge. Ara és més alt que mai. El que passa que és veritat, és un percentatge sobre una quantitat que és més petita. I d'aquí pateixen les costures. Això ho sabem tots, no? Però crec que és important tenir-ho ben en compte perquè tenir-ho ben present, perquè demostra que en els moments més complicats la prioritat salut és una altíssima prioritat per part de tots. I nosaltres, en definitiva, administrem el sistema en nom de tots, en nom de tota la població. Per tant, és un mèrit, com us deia al començament, clarament col·lectiu, no? Per tant, reconeixement a haver-ho fet sostenible, reconeixement a tenir un sistema de salut d'alta qualitat, que resisteix la comparació amb els millors, clarament, i crec que ho podem dir amb orgull. I finalment, si m'ho permeteu, també un tercer homenatge a través vostre. És un sistema basat en l'equitat i en la justícia. I aquest no és un tema menor. El que hem fet a Catalunya, i també en altres països europeus, i en altres territoris de l'Estat espanyol, però el que hem fet a Catalunya és un sistema, insisteixo, basat en l'equitat i en la justícia social, sense que això estigui renyit amb el talent, amb l'excel·lència, amb el poder resistir les millors comparacions.
Per tant, hem aconseguit les dues coses fonamentals, un sistema d'alta qualitat i un sistema d'alta equitat. I presumir, si se'n pot dir d'aquesta manera, de les dues coses juntes, probablement no ho podria fer tothom. I nosaltres ho podem fer a Catalunya. I com que els mèrits són molt col·lectius i molt repartits, ho puc dir d'aquesta manera, perquè no es pot atribuir ni a un president, òbviament, ni a un govern, ni a una majoria parlamentària, ni tan sols doncs, a un àmbit concret o a sectors concrets i aïllats del sistema de salut, perquè en definitiva el nostre sistema de salut doncs, és un sistema integral, des de les empreses farmacèutiques fins als centres hospitalaris o als centres d'atenció primària, fins als centres de salut mental, fins al sistema farmacèutic, passant per les universitats, passant per les escoles especialitzades. Quan es parla d'hospitals, doncs tenim un munt d'hospitals diferents, en tenim de privats purs, en tenim de concertats, en tenim de propietat estrictament pública, tenim de tot. I aquest dintre de tot ha aconseguit que, malgrat aquesta, si voleu, heterogeneïtat del sistema, aquesta multiplicitat del sistema, hi hagi aquest principi de justícia i d'equitat. I crec que aquest triangle que en podríem dir amb aquests tres angles, no? Amb aquests tres vèrtexs, doncs clarament il·lustra el nostre sistema de salut en aquest moment, que insisteixo, tot i les pressions que té, tot i les crítiques que rep, tot i les mancances que té, tot i les falles que pugui acumular, que lògicament les té, no? És un sistema en aquest moment que s'ha fet sostenible en els pitjors moments, és un sistema que segueix mantenint una alta qualitat, que no renuncia a ser millor i que, a més, està presidit per un sentit de la justícia i de l'equitat. Descrit així, la conclusió és ben fàcil. No ho perdem, no ho posem en risc. És molt fàcil, de tant en tant, a través de determinades actituds, fins i tot posar en risc allò que realment funciona i que funciona pel conjunt de la població. A vegades ens entusiasmem amb debilitar allò que tenim més fort, quan el que hauríem de fer és enfortir allò que tenim més dèbil. Però bé, jo espero que de tota manera doncs, la majoria, la immensa majoria d'aquesta població nostra, com de fet es detecta en les enquestes de salut pública, quan les feu cada any, doncs les enquestes de salut de Catalunya, que les persones d'aquest país, la gran majoria d'aquesta societat, entengui que en aquest moment aquest sistema, descrit d'aquesta manera que us feia, és un sistema a millorar i a preservar. I estem en capacitat de fer-ho, sobretot si resolem alguns temes doncs, bàsics que ens afecten i que sabeu que en un altre nivell, per entendre'ns, doncs estan posats en aquest moment sobre la taula. Voldria acabar simplement fent referència també al doctor Trueta. Ens acompanya la Montserrat Trueta i l'Amèlia Trueta i aquestes medalles i aquestes plaques porten el nom del doctor Trueta, d'en Josep Trueta. I voldria acabar amb unes paraules seves quan ell va ser distingit, va ser nomenat doctor honoris causa per la Universitat Autònoma de Barcelona, em sembla que va ser l'any 1976, i en el moment en què ell va agrair aquella distinció va deixar escrit, entre d'altres coses, el següent. Deia el doctor Trueta l'any 76, un any després de la mort d'en Franco, havent deixat Catalunya quan la democràcia moria en ella, és per a mi una font de gran satisfacció el que aquest títol, doctor honoris causa, em sigui conferit quan la democràcia hi reneix. I afegia, la llibertat és consubstancial en la meva vida. Aquest acte d'avui, any 76, significa el veritable retorn a la meva terra, que vaig deixar perquè no volia veure morta la llibertat del meu país. Moltes gràcies. Senyores i senyors, tot seguit els membres de la taula de presidència, juntament amb els guardonats amb les medalles i plaques Josep Trueta al Mèrit Sanitari 2015, es situaran dalt de l'escenari per realitzar la fotografia institucional de l'acte.
Els demanem que tinguin l'amabilitat de romandre en els seus llocs. Moltes gràcies. Senyores i senyors, fins aquí l'acte de concessió de la medalla i la placa Josep Trueta al Mèrit Sanitari 2015. Moltes gràcies per la seva assistència i molt bon dia.